Cardedeu perdrà una línia de P3 i passarà de tenir-ne 10 a 9. Tot i que en un principi s'havia indicat que la intenció del Departament d'Ensenyament era treure aquesta línia a l'escola Ramon Massip Dolors Graners, finalment serà l'escola Germans Corbella qui perdrà una línia de P3. Isabel Sallés, regidora d'Educació, critica la manca de diàleg per part del Departament. El departament creu que és millor i que, per tant, treuen un grup de, del Corbella i no del Graners. El problema és que això no ho comuniquen, no ho comuniquen ni, a ni a l'Ajuntament. L'Ajuntament fan una proposta, diuen què us semblaria, nosaltres opinem, nosaltres insistim quan ens demanen l'opinió que volem els deu grups i no els nou. Des de la plataforma en defensa de l'educació pública que de deu es mou, consideren que calia mantenir les deu línies i reduir així el número d'alumnes per aula tal com afirma Albert Ametlla, portaveu de la plataforma. Hi ha prous estudis a nivell internacional que demostren que menys alumnes a l'aula és, és una política futurista del segle XXI, en la que pretenem fer un canvi en el model educatiu que hem viscut durant el llarg del segle XX i que per a tant necessitem atendre a les, necessitats, a les noves necessitats que hi ha de l'alumnat a l'aula. De les cinc escoles que hi ha a Cardedeu, totes tindran dues línies de P3, excepte l'escola Germans Corbella.